Bon dia, amics i amigues. Benvinguts al canal de cançons i contes. Avui farem una passejada pels nostres camps, amb tractors. Prepara't per veure com cultivem el camp, juguem amb els tractors i agafem diversos productes i animals. Agafem un tractor de color vermell i comencem. Comencem a jugar a bitlles amb els nostres tractors. Els tenim de color vermell, groc, verd, blau i rosa. Uau! Aquí tenim uns petits dinosaures que ens ajudaran.